La Diputació de Barcelona invertirà 30 milions d'euros per modernitzar i instal·lar fibra òptica als polígons industrials. La diputada Sònia Recasens ha presentat la convocatòria per tots els municipis interessats en el Congrés Mundial de Smart Cities que s'ha celebrat a la Fira de Barcelona 2. A la demarcació de Barcelona hi ha 1.075 polígons, equivaldrien a 3,5 per cada municipi, i gairebé la meitat es van construir abans de l'any 1978. Són petits, són polígons industrials petits, tenim un problema de dimensió. Això també va molt lligat a les pimes que tenim, eh? Per tant, som un país de pimes. Són polígons petits, la meitat són menors de 10 hectàrees. Estan buits, entre el 30 i el 40%, el 40% dels polígons estan buits. Tenim els polígons industrials sense empreses, no els tenim actius. Per tant, això torna a representar un problema. Estan obsolets. El 48% dels polígons i el 58% de les naus industrials són anteriors a l'any 1978. L'activitat generada als polígons representa el 19% del PIB català. La Diputació pretén convertir-la en el 25% en 3 anys. Actualment la indústria representa el 19% del PIB de Catalunya i volem arribar l'any 2020 que representi el 25% del PIB català. Per tant, volem que la indústria guanyi molt pes en el nostre teixit. També arreglarats amb Europa, l'estratègia europea 2020, on Europa necessita la indústria més que mai i la indústria necessita Europa. Per tant, ens alineem amb aquests objectius a nivell de país i a nivell europeu. La Diputació engegarà dos tipus de plans, els integrals i els específics. Recasens explica les condicions per optar als integrals. Que hi hagi més de 50 hectàrees, que hi hagin més de 100 empreses o que hi hagi més de 1.000 treballadors. Això seran les condicions sine qua non per poder optar. I quin és l'import per projecte que licitem, que convoquem? Doncs un import que oscil·larà entre els 750.000 euros i els 2 milions d'euros en funció del projecte que se'ns presenti. Els ajuts específics són puntuals i oscil·len entre els 100.000 euros i el 1 milió d'euros. La modernització dels polígons beneficiarà, segons Recasens, 40.000 treballadors. Quin impacte volem arribar? A on pretenem actuar? A on pretenem arribar? Pretenem arribar a 2.000 empreses o, el que és el mateix des d'una altra lectura, pretenem arribar a 40.000 treballadors que es vegin beneficiats directament, ja sigui perquè després de la convocatòria podran arribar de manera més fàcil al seu polígon industrial, ja sigui perquè doncs, tindran una eficiència energètica i per tant hi haurà un estalvi de costos per part de l'empresa, per tant aquell empresari podrà doncs, contractar un altre nou treballador, per tant hi haurà impacte sobre una família que tindrà un lloc de treball, etc. Per tant, voldrem que hi hagi una reversió en la millora d'aquella empresa i per tant sobre 40.000 treballadors i per tant 40.000 famílies beneficiades. La diputada ha explicat la importància de la fibra òptica als polígons. Per què volem destacar que la instal·lació de fibra òptica és una instal·lació que ens permet parlar de smart, ens permet parlar de cohesió social? Perquè és quan a les ciutats la tecnologia més habitual és a les nostres, quan és a les nostres llars, no? I és perquè el tema de la banda ampla no està resolt en les indústries. I per tant, tot allò que avancem en matèria de domicilis, en matèria de famílies, no tenim molt camí encara per recórrer en matèria de polígons industrials. La Diputació de Barcelona defensa que els polígons són ciutat i formen part de la seva agenda política.